Aquesta setmana han passat coses molt greus. Des del dimecres, el dimecres es van complir 15 mesos que en Jordi Cuixart i en Jordi Sánchez, que va ser president de l'Assemblea i per això està a la presó, estan tancats a presons espanyoles. Però a part va succeir un fet molt més greu, com van ser les 16 detencions, quasi 17, perquè encara està protegida la persona a la universitat per milers d'estudiants, i no voldria deixar passar aquest fet. Jo no diré que les detencions siguin il·legals, no sóc jurista, no ho sé, això ho diran ells, però com a mínim han sigut unes detencions arbitràries. Han sigut unes detencions que han estat pensades per acovardir-nos. I no sé, perquè no us veig les cares amb els focus, no sé si aquí ens acompanyen els amics del CNI, però si faré un... en castellano, para que me entendáis, no nos vais a cobardar. No vamos a parar. Nos podréis tratar como una colonia. Nos podéis decir que somos nazis. Nos podéis vaciar ojos, abrir cabezas, romper brazos. Pero lo que nunca romperéis es la voluntad de este pueblo de ser república. I ara ja que posin el traductor a partir d'ara. Enfront tenim un estat ferit, molt ferit. Ferit en el seu orgull, i hi ha unes quantes coses, moltíssimes, que no ens perdonaran mai. Una d'elles és que existim com a poble. Però no ens perdonaran la reacció que vam tindre el 20 de setembre davant de la Conselleria d'Economia. I no oblideu que allà va començar tot. Aquell 20 de setembre va servir d'excusa per escapçar a Òmnium Cultural i l'ANC. La segona cosa que no ens perdonaran és allò que va succeir i que ells deien que no passaria mai. Van dir, no abran sobres, no abran papeletes, no abran urnes, no abran col·legios. Vam tindre sobres, vam tindre paperetes, vam tindre urnes, vam tindre col·legis i cens universal. Vam votar i vam guanyar. I aquell 1 d'octubre, perdó, vam fer l'acte de sobirania més gran i de desobediència que pot fer un poble. Un referèndum d'autodeterminació. I el vam guanyar. La tercera cosa que no ens perdonaran és que, a pesar d'haver convocat unes eleccions il·legals el 21 de desembre, les vam entomar perquè a nosaltres no ens fan por les urnes i ells estaven convençuts de que anaven a guanyar. I vam anar i vam tornar a guanyar i vam revalidar la majoria parlamentària independentista al Parlament. I per últim, el que no ens perdonaran és que es pensaven que escapçant els nostres líders socials, el nostre govern ens acolloniria, i perdoneu-me l'expressió. Nosaltres avui som més forts, més gent i més disposats a qualsevol cosa. La curta història d'Espanya, perquè no oblideu que fins fa 200 i pico d'anys era una associació, de, per dir-li d'alguna manera, de corones i regnes, com a estat tenen 200 i pico d'anys. Mai s'han assegut a negociar res amb ningú. Han anat sempre a totes les guerres. Val a dir que les han perdut totes, menys una, la illa de Perejil.
El pla estratègic de l'Assemblea que vam aprovar el 6 d'octubre en plenari extraordinari contemplava tres possibles escenaris. Un era un referèndum pactat amb l'Estat espanyol, això queda ja oblidat. El segon era un referèndum forçat per un tercer, bé sigui la Unió Europea, bé sigui institucions internacionals o altres països, i això ho consideràvem aquell 6 d'octubre com a poc probable, per no dir gairebé impossible. I la tercera era la via unilateral, que és per la que aposta l'Assemblea. És de suposar que avui aquí, bueno, és de suposar no perquè els he vist i me n'han presentat uns quants, hi ha gent de partits. Els hem demanat per activa i per passiva, en blanc i negre i en color, de dia i de nit, els hem exigit unitat. Senyors dels partits, mai, mai, repeteixo, mai Catalunya hi ha estat tan a prop. El que demanem, us demanem, és que us tanqueu a una habitació amb clau, sense menjar ni aigua. Ens tireu la clau per sota la porta. Us insulteu, us tireu els plats pel cap. Feu el que us doni la gana, com si voleu jugar al solitario. Però no sortireu d'allà fins que tingueu la determinació d'anar units per aconseguir la nostra llibertat i, sobretot, per complir el mandat popular que us vam donar a l'1 d'octubre i el 21 de desembre. Tots i totes recordeu la darrera samarreta de la Diada. Era, simplificava la muntanya del Pedraforca amb els diferents camps base que hem anat superant. L'1 d'octubre vam estar molt a prop de tocar el cel. Vam estar molt a prop de tocar el cim. Però davant de la repressió de l'Estat i de la covardia de segons qui, ens vam veure obligats a replegar-nos al camp 6. Estem, efectivament, rodejats de boires, de tempestes, de molt mal temps. Però un dia, quan el nostre objectiu ara és agafar totes les forces possibles, recuperar la confiança entre els companys de la cordada, perquè hi haurà un dia que s'obriran clarianes, s'aixecarà un dia blau, esplèndid, un sol espetegant, i sabrem que aquell dia és el moment de fer l'atac final. I abans que Madrid se n'adonin, nosaltres tindrem la República Catalana proclamada. I això és el que exigim. Replegar forces. Tornar a confiar en nosaltres. Tornar a ser aquell poble que l'1 d'octubre ens mirava amb els ulls i no ens preguntàvem de quin cony de partit érem. En pocs dies comença la farsa del judici a la capital del reino, allà al país veí. Allà els nostres advocats i advocades, però sobretot els nostres presos i preses, tindran una oportunitat històrica de posar ulls del món a un estat demofòbic, corrupte, decadent, amb totes les institucions tocades, i sobretot, com deia aquella petiteta, un estat en liquidació. Us demano que no cometem errades. No caiguem al seu parany. La nostra força és la no violència. Hem de fer lluita activa no violenta. I aquesta és l'eina que ens han dotat a l'Assemblea per fer front al que ens vindrà ara. Patirem, seguirem patint, molt. Vindran penes desmesurades, exagerades,
un sol dia de sentència ja serà una animalada, perquè són innocents. Però sigueu optimistes, guanyarem, no en tingueu cap dubte, i guanyarem molt abans del que molts de nosaltres fins i tot ens pensem. M'agrada sempre acabar amb un proverbi que primer creia que era xinès, després crec que era indi i al final crec que el vaig escriure jo, que diu: fins i tot l'aigua trenca la roca més dura, i ja sabeu què vol dir. Com diu sempre el meu amic i expresident de l'Assemblea Nacional Catalana, en Jordi Sánchez, llum als ulls i força al braç. Visca Catalunya lliure! Us explico una mica com anirà l'acte. Després del rotllo que us he fotut, parlaran els nostres convidats d'avui. Ells venen d'un món en el que, si tu no havies robat, matat, tingut problemes familiars, divorcis de la dona o del marit, t'havien fotut fora de la feina, etc., no coneixies ni el teu advocat, no sabies ni qui eren. Avui, ells dos, sobretot, són els mediàticos. Surten a totes les televisions, diaris, ràdios, etc., i tots els coneixem. A la meva esquerra tenim en Jaume Alonso Cuevillas, és advocat. És advocat del molt honorable president Carles Puigdemont, el legítim president d'aquest país, jurista de reconegut prestigi, advocat i economista, catedràtic de dret processal a la Universitat de Barcelona i exdegà de l'Il·lustre Col·legi d'Advocats de Barcelona i fill predilecte de Sant Esteve de les Roures. A la meva dreta, el Jordi Pina, és professor de Dret Penal i Processal de l'Escola de Pràctica Jurídica de l'Il·lustre Col·legi d'Advocats de Barcelona, ha estat també diputat de la Junta de l'Il·lustre Col·legi d'Advocats de Barcelona i és advocat d'en Jordi Sánchez i dels també presos els consellers Jordi Turull i Josep Rull. I com no podia ser menys, perquè hi ha un pique aquí, és fill predilecte del poble de Vírgenes, allà a l'Empordà. Ells ens parlaran aproximadament 20-25 minuts, que jo ja els controlaré, perquè després obrirem un torn de preguntes en el ben entès que, com que sou tots molt llestos i llestes, fareu preguntes compromeses que potser una de les parts no pot contestar, però l'altra sí. Aleshores, us agraeixo moltíssim l'atenció i us deixo en primer lloc amb en Jaume Pina. Gràcies. Jo sempre, amb aquestes xerrades que fa molts mesos que venim fent, i a més molt sovint amb el Jaume conjuntament i amb el Pep, sempre dic que en realitat us heu de conformar amb nosaltres, perquè els veritables protagonistes d'aquesta funció no deixen que estiguin aquí. Uns perquè no poden ser-hi, perquè estan a l'exili, i uns altres perquè estan presos en diverses presons de Catalunya. Ells i elles són els veritables protagonistes. Ells i elles són aquelles persones a les que vosaltres hauríeu d'escoltar, i segur que seria molt més enriquidor que no pas escoltar-me a mi. Però us heu de conformar amb aquest tros. I,
I jo no pretenc amb aquestes xerrades res més, no pretenc fer actes grandiloquents ni proclamar la república ni dir-li a la gent el que ha de fer o no ha de fer, sinó simplement compartir, retornar tot aquell escalf que diàriament reben els presos i les preses en aquest país en forma de les cartes que diàriament reben o de les salutacions que a nosaltres, en els advocats, tanmateix, doncs, rebem pel carrer, en el súper, quan estàs comprant a la fleca, a qualsevol lloc, que la gent espontàniament se t'apropa i et fa una abraçada perquè li transmetis a aquelles persones a les que malauradament no es poden abraçar. A mi moltes vegades em diuen ells, hòstia, Pina, no vagis a aquests actes que ja esteu prou cansats, que treballeu molt. I sempre els dic el mateix, no, és necessari. Aquest no és un judici de 8, 10, 12, 15 persones, és un judici de milions de catalans. I per tant tothom hi ha de ser partícip d'aquest procediment judicial. No és un judici d'uns advocats i d'unes persones, sinó de tots nosaltres. Perquè al marge del que ens juguem tots plegats a partir de primers de febrer durant 3 mesos i el dia que surti la sentència ens hi juguem molt més i ens juguem el futur del país. I totes aquelles persones implicades en canviar el que fins ara hem estat vivint, doncs tenen tot el dret del món de saber de primera mà les tristeses i les alegries que hem estat patint. El Jaume sempre em diu que faig plorar a la gent amb aquestes xerrades. Us puc ben jurar que no és el meu propòsit ni és el meu interès fer plorar ningú. Simplement vull fer palès que el que hem viscut aquestes persones durant aquest any i transmetre-vos-ho. Perquè és un any d'extrema duresa, és un any horrorós, i aquesta tristor és necessari també compartir-la amb vosaltres. És veritat que hem compartit moltes hores allà dins d'alegria, perquè també hem rigut a Estremera, també hem rigut a Soto el Real, també hem rigut a Lledoners. Jo amb el Jordi Sánchez, amb el Jordi Turull i amb el Josep Rull hem tingut moments per poder riure i per poder-nos-ho passar bé i per poder estar estones allà distesos. Però també hem plorat molt. Hem plorat molt junts i hem plorat molt separadament perquè és molt injust. I quan els que ens dediquem a això, a aquest món de la justícia, entenent-la des d'un punt de vista romàntic, tenim un valor, que és el valor de la justícia. I nosaltres, els advocats, defensem el que defensem perquè defensem o volem defensar allò que creiem que és just. I un procediment penal, un pot guanyar, pot perdre, però ha de buscar realment que els tribunals apliquin amb rectitud la justícia. Jo recordo la primera nit quan vaig tornar a Barcelona el 17 d'octubre de l'any passat, que vaig anar a veure, en aquell moment només era advocat d'en Jordi Sánchez, i vaig anar sortint de l'AVE, vaig anar directe cap a casa del Jordi i em vaig reunir amb la Susana i amb les nenes. L'Oriol no hi era, però sí amb l'Abril i amb la Clara. I són d'aquells moments que punyeterament mai te'ls podràs arribar a treure del cap per molt que visquis, que és com carai li pots explicar a dues nenes d'11 i 16 anys que el seu pare no ha tornat amb mi en tren i no saps per què? Perquè quan tu pots adreçar-te a qualsevol persona que ve al teu despatx i té aquell familiar a la presó, doncs sempre tens una explicació i una justificació. I dius, mira, noies,
Em sap molt greu, però el pare li ha fotut una estomacada a un individu pel carrer i li ha rebentat el cap. I això, mira, hi ha un article del Codi Penal que diu que això es sanciona amb tant pena i fins i tot doncs, es pot ingressar preventivament a la presó. O el teu pare ha agafat uns diners que no eren d'ells, de l'empresa on treballava, i se'ls ha amagat i s'ha fet una piscina il·legal. I pots explicar coses, però clar, què expliques? El teu pare està a la presó perquè ha convocat una protesta legítima en un país pretesament democràtic? El teu pare ha estat col·laborant durant tota una jornada amb les forces de seguretat de l'Estat perquè aquella protesta es canalitzés per les vies democràtiques i pacífiques que sempre han seguit amb rectitud tant ell com les altres persones que avui estan a la presó? Què expliques? I us puc dir que això et fa viure malament. I et fa que quan te'n vas a dormir, que teòricament hauries de relaxar-te i descansar, que no dormis bé. Però això mateix passa quan parlem dels nostres dirigents polítics, de les dones i els homes que han fet política i que ens han portat fins aquí. Què els explico? Jo recordo amb molta intensitat la conversa que vaig tenir amb el pare del Jordi Turull. Els pares del Jordi són gent gran i la Blanca, la companya del Jordi, em va demanar si podia pujar a Parets a xerrar amb els pares del Jordi quan vaig sortir d'Estremera de veure'l la primera vegada. I et passa exactament el mateix. I recordo que el pare del Jordi em va dir, un home gran, amb serenor, i em va dir, has de saber que estic molt orgullós del meu fill. I dic, no, i tots els catalans ho hem d'estar, perquè al final és de les coses, sempre tens alguna coseta, busquem sempre en aquesta vida tots alguna cosa bona amb què agafar-nos. I en el meu cas, el més bo que he, o de les poques coses bones que he tingut durant aquest any, és que he tingut la immensa fortuna de conèixer unes dones i uns homes excepcionals. No n'era conscient, perquè tu ets un ciutadà que faràs d'advocat, faràs de mecànic, faràs de paleta, faràs del que sigui, i veus en les televisions aquells homes i aquelles dones que dirigeixen el país, no? I els veus com amb una llunyonia i els veus com amb un pedestal. I aquest any m'ha permès conèixer a unes dones i uns homes del poble. Gent com nosaltres. Gent que riu, que plora, que té pors i que té anhels. I durant aquest any, durant aquest llarg any, m'han donat moltíssimes lliçons. Clar, jo porto la defensa de tres persones. I és fantàstic. Els tinc els tres a la presó. O sigui, en condicions normals, en qualsevol altre cas, ja faria mesos que estaria despatxat. Ni una sola paraula de retret en un any. Res. Absolutament res. Ni haguessis pogut dir això, aquell dia potser en aquell escrit que haguéssim posat això d'aquesta altra manera, mai. Jo recordo, i el Pep i el Jaume m'han sentit moltes vegades, recordo una anècdota que et deixa absolutament fet pols, perquè va ser el 23 de març d'aquest any, de l'any passat, quan vam anar al mig del debat d'investidura al Tribunal Suprem perquè el jutge Llarena volia posar a la presó en Jordi Turull, el Josep Rull, la Carme Forcadell, la Dolors Bassa i en Raül Romeva. I vam anar, vam anar amb la maleta sabent que no tornaríem, però hi vam anar. I va ser un dels dies intensos i durs, perquè vam estar moltes hores allà. Recordeu que una de les persones que estava en aquelles sales era la persona que es anava a investir com a molt president honorable de la Generalitat de Catalunya.
Això, aquest acte, es va produir al mig del debat d'investidura del president de la Generalitat. I, per tant, una d'aquelles persones que estava allà era ell. I vam estar moltíssimes hores veient com es anaven posant en posició estratègica homes i dones que només sabíem que eren policies per l'aspecte que tenien, perquè anaven vestits de carrer i que suposo que anaven col·locant-se en les portes d'emergència per si apretàvem a córrer. Jo no sé a ells, però jo no hagués corregut gaire més perquè el meu fondo físic és lamentable. I quan el jutge Llarena, perquè el jutge Llarena no va tenir ni el que crec que s'hauria de tenir, que és baixar personalment, igual que tampoc va fer en el seu cas, jo no recordo vosaltres, però quan els Jordis van ingressar a la presó, tampoc la jutgessa Lamela va venir personalment a notificar la interlocutòria. Penso que aquestes coses un les hauria de cuidar, perquè si un és tan valent i és tan digne i està tan convençut dels arguments per posar a la presó al govern de Catalunya o als líders de la societat civil de Catalunya, doncs no ha de tenir cap por en venir a notificar mirant a la cara, als ulls, en aquelles persones dir-li signi qui que he decidit posar-lo a la presó. Doncs dic que quan vam sortir d'allà, i recordo que me'n vaig anar als calabossos de l'Audiència Nacional, perquè sabeu que en Jordi Turull té problemes d'apnees, llavors té un aparell per dormir, cadascú té les seves coses, que jo em vaig a prendre una pastilla, no sé què, i vaig anar a parlar amb el cap de calabossos, a dir, escolta'm, sobretot, aquí tens les maletes, aquí tens el botiquín d'aquesta persona, d'aquest altre, sobretot, que s'ha de prendre aquesta pastilla, no pateixis, tranquil, la veritat és que un home força amable i cordial. I quan vaig arribar en el bar que estàvem, no sé si tu hi eres, però quan vaig arribar allà al bar aquell, que estàvem congregades moltíssima gent que havia anat a donar suport, no me'n recordo com es deia, allà davant del Suprem, s'aixequen, que estaven sentades, la Blanca, que és l'esposa del Jordi Turull, la Meritxell, que és l'esposa d'en Josep Rull, i la Diana, que és l'esposa del Raül Riba, del Raül Romeva. I es van aixecar les tres i em van venir a mi i em van abraçar. I em van dir, ho esteu fotent molt bé. Clar, fixeu-vos-hi. O sigui, tres dones que els seus companys acaben de decidir l'ingrés a la presó i el primer que fan, el primer detall que tenen és quan arriba l'advocat, encara que jo no sóc advocat d'en Raül Romeva, però la Diana també va venir a abraçar-me, ho esteu fent bé. Clar, això per un advocat és, per estrany, és molt estrany, però alhora omple molt. Em va omplir tant que em vaig posar a plorar. I recordo que la Blanca em deia, hosti, Pina, ara no et posis així perquè et necessitem. I ara si tu t'enfonses, però suposo que és les hores i les hores i les hores, perquè us puc garantir que totes les persones que van declarar aquell dia 23, jo estava allà davant, no van donar el més mínim motiu perquè s'acordés la seva presó. No ho van fer. I malgrat això es va acordar la seva presó. Però la presó, com deia, és molt dura. I és tan dura que fins i tot a vegades ens fa riure coses que després les analitzes i te'n dones compte d'aquella duresa. Jo recordo un dia a Estremera, i és una anècdota que sempre explico i ells em permeten que la comparteixi amb vosaltres, jo normalment, i el Jaume ho sap perquè també venia amb nosaltres molt sovint, nosaltres amb en Quico Homs anàvem cada setmana a fer rutes de presó a Madrid. El Quico Homs és un tio que té un defecte molt greu, que és que es lleva molt d'hora. No sé si allò del Guardiola de llevar-se ben d'hora s'ho va prendre en sèrio el tio i mira que viu a Taradell. I ens fotia agafar els avions a unes hores que dius, però si no deu haver posat ni l'avió. I a mi m'agrada molt dormir. Vaig a dir, m'agrada molt dormir i sempre és la discussió que tinc amb el Quico. Però guanya sempre ell. I
Tira que te vas, després explicarem aquella del cotxe, Jaume, amb els micròfons aquells, però tira que te vas cap allà, cap a Estremera. Fèiem, normalment fèiem matí sota el Real i tarda Estremera, o matí Estremera, o matí sota el Real i tal, anàvem canviant. I era un dia al matí, estàvem allà veient en el Turull i el Rull, el Quico estava baix amb el Quim Forn, xerrant, i jo estava a dalt en zona de vis-a-vis perquè ens permeten a nosaltres poder estar amb ells i poder xerrar amb vis-a-vis com els vis-a-vis familiars. I jo, evidentment, com cada setmana que anava allà, anava a portar males notícies. Ens han desestimat això, el Tribunal Constitucional diu que no sé què, l'altre, tot males notícies. I els veia inquiets, i en un moment determinat en Rull em diu, ens diem normalment, sí, ens diem normalment pel cognom, perquè com que hi ha el Jordi Turull, el Jordi Sánchez i jo, que també em dic Jordi, doncs ens diem Pina, Sánchez, Turull, i Rull em diu, Pina, ja està tot dit o què? I dic, sí, sí. Dic, ja està, no ho sé. Diu, no, no, diu, és que tio, ja t'estàs repetint, ja t'estàs repetint. I dic, no, no, dic, doncs perdona, dic, passa alguna cosa? I em diu, mira, no, no, diu, si has de dir-nos coses noves, cap problema, eh? I dic, no, jo crec que us ho he dit tot, dic, però quin problema hi ha? I diu, és que és dijous. I els dijous hi ha pollastre. Sí, sí. I dic, com que hi ha pollastre, tio? I diu, és que és l'únic dia que es menja bé a Estremera. I si t'estàs 10 minuts més, ens el fotarem fred. I clar, li dic, perdoneu-me, li dic literalment el que li vaig dir, tu ets un cabron. Dic, m'he llevat a no sé quina hora, m'he fotut mitja Espanya i em canvies per un quarto de pollastre? I em diu, sí, sí. Diu, no t'ho prenguis malament, però sí. Clar, això, que en aquell moment ens vam fotre unes risses i vam dir, ostres, tal i qual, és una conversa d'un advocat amb un conseller de la Generalitat en un centre penitenciari. Quants quartos de pollastre ens hem pres aquesta setmana o aquest mes i no li hem donat el més mínim valor, o fins i tot hem dit, vaya merda, no hi ha entrecot i vaig a prendre un pollastre. I ell em diu, no, no, és que me n'haig d'anar perquè vull menjar, perquè és el dia que menjo calent. Ell ha explicat moltes vegades sobre les hamburgueses d'Estremera i sobre el menjar, però fixeu-vos, i no és una frivolitat, són aquelles petites coses que, a més, també les he vist amb els altres. Parlar-me de com esteu, doncs mira, és que avui ens han donat gazpacho i té gust a gazpacho. Coses d'aquestes tan petites que nosaltres no les valorem mai. O la gran frase que em va dir el Jordi Sánchez quan el van canviar de mòdul a Soto el Real i el van posar en el millor mòdul. I em va dir, quan l'endemà em veig amb ell, i li dic, com estàs, Jordi? I em diu, molt bé. Diu, hi ha plantes. Dic, com que hi ha plantes? Diu, hi ha plantes. Al mòdul aquest hi ha un lloc, que és com un pati, hi ha plantes. I diu, tio, fot molts mesos que no veig plantes. Plantes. Segur que no ens hem fixat en totes les plantes i els arbres que hem passat venint aquí, oi? Les petites coses de la nostra vida que comparteixes, o, i vaig acabant, Pep, no pateixis, eh? No, jo no pateixo. O un dia que sortíem d'Estremera amb en Josep i el Jordi, que estaven en llibertat, havíem anat a veure el Quim Forn, l'Oriol, que estaven encara presos. Era aquella època en la que els van deixar en llibertat. I quan marxem, creuem el pati d'allà a Estremera i l'agafo per aquí a l'ombro en el Josep i li dic, hosti, Josep, què passa? I em diu, no ho suporto. No ho suporto. Diu, Jordi, jo que he estat en els dos cantons del vidre, és molt més dur sortir per aquest cantó del vidre que marxar per l'altre cantó amb una porta de ferro que es tanca darrere teu. No suporto tancar-se la porta i veure l'Oriol i el Quim que marxen i jo sortir amb llibertat. Clar, totes aquestes coses són aquelles coses que jo personalment m'emportaré d'aquest cas i que m'agrada
encara que el Jaume digui que ens posem molt, molt tristos, però m'agrada poder-les compartir amb vosaltres. Perquè tinguem molt clar, quan ens diuen no, ostres, que bé, estan aquí, allà d'Uners, estan a Catalunya, estan en una punyetera presó. Estan mancats de llibertat. I s'aferren a aquelles petites cosetes que pot ser un tros de xocolata, d'allò. M'explicava un dia el Turull que els diumenges en l'economat d'Estremera feien festa. Després de sortir de missa anaven a l'economat i s'agafaven una llauna de musclos, que podeu imaginar-vos la llauna de musclos que devia ser, i se sentaven allà tots ells i feien una mica de vermut, amb aigua, de vermut de diumenge. I no us estic parlant dels delinqüents més importants de la història del país, us estic parlant dels vostres i els nostres consellers, dels vostres i els nostres líders socials. Totes aquestes persones estan patint absolutament això. Abans que el Pep em renyi, ho deixo aquí. Com us dic, i al marge jo, és un defecte que tinc, tinc un rotllo que no me l'aguanto, espero poder-los cascar d'aquí uns dies allà a Madrid aquest rotllo i qualsevol rotllo més, però ho deixem aquí, que el Jaume també ens expliqui les moltíssimes coses interessants que ens ha d'explicar i després, amb el torn de preguntes, doncs continuem i podem xerrar tota l'estona que vulgueu, que jo no tinc pressa. Gràcies. Bé, bona nit a tothom. Aclareixo que els dos que els agrada el micro són aquests dos d'aquí. Jordi, demano disculpes perquè si dius que normalment t'acuso de tenir discursos tristos, era una acusació absolutament injustificada. Perquè, a veure, em deia el Pep, diu, a veure com ho aixeques tu això ara. I veritablement està fotut. Perquè estem vivint una situació excepcional. Començo aixecant una mica el llistó, repetint coses que ha dit el Pep, començo pel final, guanyarem, no tinc cap dubte, guanyarem. És que... calia començar per aquí perquè estava tothom molt baix. I ara anem a explicar per què guanyarem, que el Pep ha anat apuntant una mica. Abans de guanyar, certament patirem molt. Comença un judici ara, suposem que el 5 de febrer, deien que el 29 de gener, però crec que no arribem al 29 de gener. Però igual, com que la frase aquella d'això no seran capaços, no s'atreviran, l'hem eliminat completament del nostre vocabulari perquè s'atreviran i seran capaços de tot. I com deia, són ara com una bèstia ferida amb el seu orgull i les detencions d'abans d'ahir ho demostren, han perdut completament el seny, han perdut el nord, perdran aviat el nord-est, però han perdut el nord i per tant són capaços de qualsevol cosa. I en aquest moment són molt perillosos, són capaços de començar el 29 o que ens enterem que fa 15 dies que ja han començat i que és igual, per lo que van a dir, si tampoc les vam fer cas, vull dir que és igual, no? Que hi sigueu o que no hi sigueu. El judici serà duríssim, ja ho hem explicat moltes vegades. Jo ahir vaig estar a Lledoners amb el permís del Jordi Pina. El diumenge vaig estar a Waterloo amb el president, que sempre li passo i vaig parlant amb ell gairebé cada dia, l'agenda d'actes diversos que tinc, em demana que us enviï una forta abraçada a la gent de les Terres de l'Ebre. Després faré un vídeo perquè ho fem sempre per dos motius, una perquè si algú es vol amagar que s'amagui, per si voleu saludar el president, i després perquè després els anem comparant i trobem els dos o tres, avui em sembla que són tres, m'ha semblat identificar els del CNI, i llavors anem comparant i al final els acabem detectant. El judici serà duríssim. Els presos estan ferms, serens, preparats pel judici. Les defenses han fet una feina excel·lent. Vull felicitar-vos, ho he fet públicament, ho he fet privadament. Els escrits de defensa són impecables.
d'unidó de la coordinació estratègica després cadascú amb el seu estil que heu aconseguit, perquè al final, tot i que feia dies que es coneixia, són escrits de 150 pàgines, que no és fàcil, més amb tota la prova, tota la coordinació, ha estat difícil, impecables. No he trobat, i mira que me'ls he mirat amb ganes de criticar-los, ni una coma fora de lloc. Impecables els escrits. Els vostres clients els saben de memòria. Em va donar allà un repàs ahir en Turull, perquè la pàgina 127 diu, ostres, perdona Jordi, s'ho saben de conya i estan molt preparats. Demanen també, i em van demanar expressament, escolta'm, tu que vas a fer bolos, em deia en Turull, digue-li a la gent, sisplau, que agraïm tant les mostres de suport, els que venen aquí a la presó, la gent que ens envia cartes, que les llegim totes, que no tenim temps de contestar-les, però que les llegim totes, la gent que es dona mostres d'afectes a través de les visites, que això és l'energia, des de l'exili també ens ho diuen, que necessitem i que rebem i que agraïm moltíssim. Però efectivament, el que més els amoïna aquest moment no és el fet del judici, el judici és una plataforma excel·lent, és un judici on no anem només a defensar-nos, anem a acusar amb aquest estat demofòbic i per tant és una plataforma excel·lent amb una gran repercussió internacional per poder defensar les greus vulneracions de drets que aquest estat autoritari està duent a terme. El que més els preocupa és el tema logístic, el tema del trasllat. Cada dia, des dels calabossos, des de la presó on estiguin, fins al calabosso de l'Audiència Nacional per la Guàrdia Civil, que condueix bruscament, amanillats per darrere, sense cinturó, després cap als calabossos un altre cop de l'Audiència Nacional, al Tribunal Suprem amb un altre furgó, aquest de la Policia Nacional, amb packs de dinar, allò que els donen un suc i unes galetes, per dinar vés a veure que els hi donen, a la tarda torna el camí de tornada, arribaran que ja no podran sopar, el dia que toca pollastre els hi tocarà fred o el sopar de la sopa de la nit, és a dir, això és el que més els hi preocupa en aquest moment. Però ells estan molt forts, molt serens i molt conscients de la seva condició de presos polítics, d'hostatges, i molt animats en definitiva perquè saben que aquesta batalla la guanyarem. El judici probablement el perdrem, malgrat que els advocats ho faran de forma excel·lent, el relat ja el tenen fet, l'escrit d'acusació és el mateix que era l'auto de processament i ens vam esganyitar amb els recursos i més igual ni cas, que és el mateix que deia la querella. Com a novetat significativa, jo diria que la més transcendent que he trobat és que Sant Esteve de les Roures ha desaparegut de la causa. Estava estava als atestats, estava a la querella, estava a l'auto de processament, però l'escrit d'acusació ja no existeix, amb gran tristor. Ja és patrimoni cultural popular de la humanitat, Sant Esteve de les Roures, i no patim per això, ara vírgenes també ens agermanarem. Fora d'això, pocs canvis hi ha hagut al llarg de tota una instrucció que no ha tingut cap sentit que anar a conformar la tesi que ja tenien prevista. El judici començaran amb totes les solemnitats, el Marchena a més és una persona educada, li han donat de tota la solemnitat, perquè aquest judici ells el volen llegir amb clau de consum intern per demostrar davant de la seva gent, d'aquests que Andalusia demostren que un Parlament pot discutir de tot, tingui competència o no. La defensa de la Carme Forcadell ha pres nota, naturalment, perquè han discutit el Parlament extremeny si el govern espanyol pot aplicar ha d'aplicar un 155 o no, per discutir coses que no tenen competència. Teòricament, la Carme Forcadell i els membres de la mesa, la Carme Forcadell inclús en presó, els altres imputats per desobediència. Doncs ells ho han volgut dotar de la màxima solemnitat i llavors han anat a la sala noble, una sala que no, des d'un punt de vista funcional és horrorosa. A tots els països, els judicis importants es fan amb sales amb connexió a wifi, amb taules que no són, que a mi em recorda el pupitre dels escolapis, així com mig tort, amb les taules guixades, incòmodo, que com que són bancs de 5, s'han de posar tots d'acord, ens asseiem, aixequem, horrorós, amb aquelles banques que quan per arribar has d'anar amb els braços, això, que clar, quan arribes has fet tantes reverències que hi ha, això, vellut, vellut d'aquell vell, vellut que ve de vell, no?, que si recordeu les imatges del 18 de desembre o ara quan les tornin a fer, ja veieu un dia, mireu sense volum inclús i veureu sense volum com us arriba l'olor a naftalina. Impressionant, no? I presidit per un gran crucifixe,
que ara l'han tret, això és casualitat, perquè es veu que hi ha un pla de restauració del mobiliari històric i estava previst que toqués justament ara restaurar el crucifix des de 1942, estava previst que tocava just ara, i casualitat, vull dir, aquí no podem dir res, però la gran imatge és que han tret el crucifix, però la paret es veu la marca del crucifix, El crucifix com de 3 metres d'alt, i de, bé, això serà la imatge històrica que veuran. Els advocats han de tenir l'habilitat, i els, ahir ho parlàvem amb els presos, ahir vam riure molt amb els presos, que aquí tenim un avantatge, que és que els magistrats que manen i ordenen i callen i tracten com a súbdits sense cap mena de contemplació, d'això que dius que la Mela tampoc ens va notificar, que ni es dignen a notificar les coses, l'exposició mediàtica no la saben dur bé. I el fet de saber, jo recordo que el judici del 9N, que tu intervenies també, i que en Joan Queralt i jo el comentàvem per televisió amb el Cúnica de tarda, em consta que tots els magistrats del TCJ ho veien cada dia. I un dia em va venir el president amb un funeral a veure com, bueno, oye, no seáis tan duros, no en català, m'ho va dir, no sigueu tan duros. I això és una arma a jugar perquè tota Europa, tot el món estarà pendent d'aquest judici. A més, l'Assemblea té prevista una campanya excepcional per donar-li encara més ressò a nivell internacional, i dels nostres presos tenen polítics que estan acostumats a lidiar amb els mèdia, els advocats algú hem après en els últims 14 o 15 mesos, no? I per tant, sí senyoria, mira la càmera, vull dir que hem d'explotar aquesta circumstància. El judici començarà amb molta, allò que diuen ells, galanura, senyor letrado, tome la palabra, no sé què, però conforme vagi avançant el calendari, com que, com sabeu, a Espanya hi ha una estricta separació de poders, volen, han d'evitar a tota costa que això es pugui solapar amb la campanya de les municipals i europees, i per tant, conforme el volen acabar abans de Setmana Santa, i si no poden, és el 14 d'abril, el Dia de la República, que maco, i si no poden abans de Setmana Santa, deixaran, et fotran els Sant Jordis i el dilluns de Pasqua, perquè habilitaran aquella setmana per fer les conclusions, abans de que comenci el mes de maig l'acaben segur, i és previsible que conforme vagi avançant el judici el president vagi sent cada dia més estricte amb els torns de paraula, amb els interrogatoris, etc. etc. Després, aquí hi ha qui diu que volen treure la sentència d'immediat per evitar que cap pres pugui presentar-se a les eleccions. Jo crec que no serà així. Jo crec que la sentència trigarà primer perquè Marchena té l'obsessió de que sigui una sentència per unanimitat, vol evitar vots particulars, i com que hi ha allà dos de progressistes, espanyols també, però progressistes, i un altre que és com díscol, per buscar la unanimitat hauran de pactar molt, i això comportarà que es rebaixin les peticions de la Fiscalia, i per tant trigarà aquesta sentència a sortir, i jo crec que per evitar mobilitzacions aniran a finals de juliol, jo calculo el 32, 33 de juliol és el dia que suposo que trauran, que notificaran la sentència, llevat de que el Sánchez Pedro hagi dit que hi ha eleccions a la tardor, que llavors són capaços d'anar al novembre, perquè sense la llei marca 10 dies, però bueno, ja sabeu com, quin cas fan a la llei, a la Constitució i a totes aquestes normes tan sagrades que sempre estan defensant. La sentència serà, com deia el Pep Fort, si conté un sol dia de privació de llibertat, serà una sentència injusta. Probablement no serà rebel·lió, sinó conspiració per la rebel·lió, o sigui, més igual. I probablement la malversació trauran aquesta partida i aquesta altra, més igual, serà absolutament injust, perquè aquí no hi ha delicte, no hi ha rebel·lió, no hi ha sedició, que ho diguem nosaltres que som els advocats dels presos i exiliats, no som imparcials, però és que ho han dit catedràtics de penal de tota Espanya, ho han dit tribunals imparcials, el tribunal d'alemanys, els tribunals belgues, no van arribar a dir els suïssos, però no van voler donar, a Suïssa l'estar fora de la Unió Europea, tenien que donar el plàcet polític prèviament i no el van ni donar, i a Escòcia no es va arribar a pronunciar, però com heu sentit explicar alguna vegada, el primer dia que anava la Clara Ponsatí amb l'Amer, el president del tribunal li diu a l'Amer, diu, perdón, la rebelde és esta senyora del bolso? El relat de la violència no el creu ningú a tota Europa, i aquí tots els magistrats i fiscals jubilats ho diuen, i els que estan en actiu
T'ho diuen en privat, però en públic no s'atreveixen a dir-ho perquè estan condemnats a la marginació social si així, i potser represàlies i expedients si així ho diuen. La sentència, per tant, serà injusta, duríssima, encara que sigués un sol dia de privació de llibertat. Després s'estindran que interposar recursos d'empar. Sabeu que l'estadística última publicada pel propi Tribunal Constitucional és que s'admeten a tràmit el 1,27% dels recursos d'empar que es presenten, però els advocats del procés som tan bons, que ens han admès, ara hi ha 21 de 21, que ahir me'n van admetre un altre, contra la suspensió d'en Puigdemont. 21 de 20, és que són boníssims, el 100%, no? I per tant també l'admetran a tràmit, el tindran 3, 4, 5 anys i després vés a saber què diran, no? Que era inadmissible, qualsevol tonteria, i llavors podrem anar a Estrasburg. A Estrasburg amb tota probabilitat ens donaran la raó perquè la llista de vulneracions és llarga i les vulneracions són gravíssimes, però Estrasburg pot trigar un any i mig o dos més encara a donar-nos la raó, i encara amb mèrits d'una modificació legal que van fer a 2015, l'any últim del Rajoy, on van modificar Codi Penal, Llei d'Enjudiciament Criminal, van modificar, van aprovar la Llei de Seguretat Ciutadana, etcètera, etcètera, encara són capaços de dir-nos després que una vegada tinguem sentència d'Estrasburg hem de tornar al Suprem, demanar-li al Suprem, en base a la sentència d'Estrasburg, que anuli la pròpia sentència dictada pel Suprem, i encara són capaços de dir que si la vulneració es va produir a la instrucció, no es preocupi, doncs tornem a la instrucció i tornem a repetir. Per tant, escenari judicial duríssim, a 8 anys vista com a mínim, i amb un resultat incert que probablement, com bé venia dient, acabi sent inútil perquè arribarà tardíssim, potser amb condemnes complides o quasi a punt de complir, i potser amb resultat ineficaç. Però especialment inútil el resultat d'Estrasburg, perquè quan arribi ja farà uns quants anys que som república. I per tant... Ara s'ha vist claríssim quins són els tres del CNI. I per tant, quan arribi això ens ho mirarem pel canal internacional i direm, mira, el país veí l'han tornat a condemnar. Bueno, està bé, no? I serem república perquè això és imparable. Perquè, com deia el Pep Fort, malgrat que l'Estat ha utilitzat tota la repressió que tenia al seu abast i que la segueix utilitzant, i ara venen temps més durs encara. La llista de represaliats, la llista d'imputats, la llista de perseguits per la justícia creixerà. Les provocacions de policials i parapolicials, els homes condons aquells que van retirant els llaços, els ultradretans que van provocant. Tot això creixerà i nosaltres hem de tenir prou seny i prou fredor, i és difícil perquè estem lògicament indignats, hem de tenir prou fredor per no caure amb els paranys, com no vam caure amb el parany del 20 de setembre, que clarament era una trampa. Aquí s'hi locudeix que un militar, un guàrdia civil, pugui deixar una arma abandonada amb cartutxeria dins d'un vehicle no custodiat. Si qualsevol de vosaltres va fer la mili, el cony de cent aquell que ni funcionava, que tenia les bales caducades que eren de la guerra de l'Ifni, i com el deixessin recolzat a mig metre, et queia un puro, i la guàrdia civil, que són militars, el deixant allà amb un cotxe, això era una trampa, i a sobre van anar a la seu de la CUP, això era una trampa, com les manifestacions de la Jusapol, com altres que vindran, si nosaltres seguim mobilitzats de forma pacífica, cívica, no violenta, cosa que té meravellada a l'Europa i a la comunitat internacional. Nosaltres som imparables, perquè aquí estem, avui aquí, cada dia hi ha, deia el Pep Fort, que hi ha 80 i escaig. Si aquesta campanya la vas començar, avui no ho has dit, el 15 de juny, i tenia que acabar el 30 de juny, no? El 31 de juliol. El 31 de juliol. La vam tornar a començar. Sí, estem a 300... L'1 de setembre per acabar el 15 d'octubre. Estem a 300 o 400 de juliol, ja, no? Sí, sí, 300 de juliol. I seguim la campanya i l'enganxem amb un altre, no? Això és imparable, això és imparable. Primer, perquè nosaltres estem aquí i cada dia som més, no ens han deixat comptar-se. El Pedro Sánchez va dir dues coses, és deliciós aquest home. No sé quins assessors té. Primer, jo vull conèixer el seu headhunter, el que li fitxa els ministres, perquè li ha sortit contaminat fins i tot l'astronauta, que té mèrit. Però després se'n va a Europa, no havia vist mai tan buit el ple del Parlament d'Estrasburg,
I diu que són minoria, diu, los independentistas han de conocer que són minoria, són el 48, perquè tot aquell que no ha votat CUP, PDeCAT o Esquerra el compta els comuns, si no ho saben ni ells, com ho podem saber la resta, no? I diu, i esto en 5 votaciones, eh? Gràcies, senyor Pedro Sánchez, per reconèixer el 9N i l'1 d'octubre, perquè si no, no em surten les 5 votacions. Moltes gràcies, president. Doncs... No ens deixen conèixer, ja han demostrat, bé, l'antecessor socialista, el Zapatero, és aquell que va aprendre economia en 2 tardes, no? Que li explicava algú, ja veig que això dels números no és el seu, però és evident que som una majoria i ho serem cada dia més, perquè això no va només d'independència, va de democràcia. Hi ha molta gent que no pensava anar a votar a l'1 d'octubre i va anar a votar indignada quan va veure com estava actuant la policia, i hi ha molta gent que està cada dia més escandalitzada de veure la regressió de drets que està aplicant aquest estat autoritari, que s'ha tret la careta i ha demostrat que no va passar la transició. Per tant, primer factor, mobilitzats pacíficament i cada dia més. Segon factor, Espanya està en franca descomposició, franca mai més ben dit. La monarquia, Vallecas va ser Arenys de Munt, i després de Vallecas han vingut altres municipis, universitats, la monarquia, el poder judicial, que ara també se li diu el foro coches judicial, com sabeu, la policia, l'exèrcit, els serveis secrets, que després de fotre, això ho dic pels tres del tenir, després de poner pinganillos, no hagáis un tuit, los servicios secretos son secretos, no se puede ir fardando, va... És a dir, és un estat de Mortadelo i Filemón, no? I això a Europa va obrint els ulls poc a poc. Jo he explicat alguna vegada també, digue'm com vaig de temps i quan vulguis em callo, Ja he passat, Però com que riu en segueixo, que els havia deixat molt tristes el Jordi. Jo he explicat alguna vegada que la primera reunió que vam tenir amb el Boye, que estava el Boye havia agafat pel Comín i la Serreta els seus advocats, i jo pel Puigdemont, Puig i Ponsatí, un altre equip d'advocats, i estàvem 10-11 advocats, ell 5, el Boye i jo. El Boye, si l'heu vist, fumar aquelles cigarretes electròniques, i va 2 o 3 i les va tot el rato carregant i descarregant, no està atent, i llavors està tot el rato carregant i descarregant cigarretes electròniques, i llavors amb el mòbil i fa un tuit i ahí lo dejo. I entre les coses que li explicàvem, que la Clara i no sé qui més, la Clara i la Meritxell parlaven anglès, i el Toni i el president anàvem canviant d'anglès i francès, les coses que els explicàvem, i el Boye entre l'ahí lo dejo i els pitillos, els belgues es miraven amb una cara i pensaven, aquests tios fumen grifa. No s'ho creien, no s'ho creien el que els explicàvem, no s'ho creien, no? I a poc a poc s'ho han anat creient, i l'opinió pública i la premsa europea, us asseguro que ha girat com un mitjó, no? Però encara hem de fer més, per això ara és important la feina d'internacionalització que endega l'Assemblea, la que s'està fent des del Consell de la República, molt importants també a banda de les eleccions municipals, les europees que vindran, perquè hem d'anar a les institucions a fer passadissos, bàsicament, a denunciar tota la regressió, tota la vulneració de drets que s'està produint a l'estat espanyol, perquè els hem d'obrir els ulls, perquè encara tenen els clichés de que vam fer una transició modèlica, que això és un estat de dret, amb separació de poder, etcètera, etcètera. I tercer factor, perquè Espanya està a punt de caure en una crisi econòmica greu. Espanya gasta actualment 16.000 milions del pressupost, 16.000 milions, que ja sabeu d'on els treu, 16.000 milions, que és el que ens expolia cada any, en pagar els interessos del deute, quan els interessos estan més baixos que mai a la història. Quan comencin a pujar els tipus d'interès, el Banc Central ha deixat de comprar deute, hi ha indicadors ja que assenyalen que de seguida començarà a pujar el preu de les coses, el preu del diner, poden passar aquests 16.000 a 32 o 48.000. Espanya no té diners no ja per pagar el deute, sinó per pagar els interessos del deute. Això provocarà, a més, i és greu, provocarà un repunt de la taxa d'atur. Espanya en aquests moments és subcampiona d'Europa, però guanyarà la propera Eurocopa i la sub-23 d'atur. I això provocarà també una crisi social, òbviament,
i una absoluta fallida del sistema de pensions. La Guardiola ja està buida, però si a sobre minven els ingressos, la recaptació, el sistema de pensions fa fallida absoluta. Tot això provocarà que Europa, que al final Europa es mou per l'economia, no ens fiem de que vinguin per només una vulneració de drets perquè deixen que la Mediterrània passi el que està passant, però això provocarà que Europa intervengui econòmicament a Espanya i aprofitant la intervenció econòmica, que recordo que Itàlia va comportar que canviessin un primer ministre, Europa adoptarà mesures. Nosaltres no podem esperar així tranquil·lament que Europa ens vingui a ajudar. Nosaltres hem de crear les condicions seguint amb la campanya de denúncia i això ho hem de fer per tots els fronts. Ho hem de fer des de les institucions, des del Consell de la República, des de les entitats, cada un de nosaltres amb els nostres coneguts, amb els espanyols també, però això és dur. Hem de seguir denunciant-ho i especialment hem de seguir mobilitzats com un sol poble, resistint, perquè com deia el Pep Fort, portem 15 mesos patint, resistirem, si venim des de la guerra dels segadors resistint, tu diràs si no resistirem, 2, 3, 4 anys més, no més, 2, 3, 4 anys més, i no tingueu cap dubte que ben aviat, com deia el Pep Fort, guanyarem. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies a tots dos. Ara obrim un torn de preguntes. Us vull demanar una petita cosa. Sigueu molt breus a les preguntes perquè pugui intervindre molta més gent. Intenteu no repetir-vos-a i, si voleu ser punyents, vosaltres mateixos. Hi ha un micro aquí que no sé qui el repartirà per la sala. Tira'l. El llenço. Que agafi que pregunti, sí. Sí. El anar a aquest judici o no anar a aquest judici és una de les coses que tots i cada un dels que estan en aquest escenari, tant els presos i preses com els advocats, ens hem plantejat moltes vegades. Fa una estona hem sentit, i jo ho comparteixo 100%, tant en Pep com el Jaume, que quan ja parlen dels anticips del que ens trobarem amb aquesta sentència. Nosaltres no som idiotes, sabem, i probablement dintre d'aquest escenari hem anat evolucionant en aquest any. Hem anat evolucionant perquè vam començar com molt suaus i a mica en mica que hem anat avançant ens n'hem donat compte de la situació de grolleria del Tribunal Suprem. I llavors això també ens ha fet anar canviant a tots nosaltres. A partir d'un moment determinat hem canviat una mica el registre, hem canviat el to, i recordeu que en un moment concret els processats en aquell moment van fer unes declaracions, que probablement les heu pogut veure perquè han sortit filtrades a la premsa, unes declaracions amb una contundència argumentativa davant de qui en aquell moment era el magistrat instructor. Un podria dir, hi ha molta gent que ho diu, per què hi aneu? Per què aneu a Madrid? Sí, fa una estona estem dient, i crec que a la sala no crec que hi hagi ningú que no ho dubti, que més o menys la sentència pot estar mig escrita o apamada. És una gran pregunta que ens hem fet tots. I hem decidit anar. I hem decidit anar a què fer. Hem decidit anar a dir-li, en primer lloc, en aquells 6 homes i aquella dona que han de judicar. En els nostres oponents de davant, que sense cap respecte per al que diu la llei, decideixen demanar unes penes de presó absolutament desproporcionades. En el cas d'un partit polític que hi ha allà, fins i tot penes que impliquen, segons va dir el seu secretari general, que volen que els presos surtin
con los pies por delante de la prisión. I nosaltres volem anar allà a explicar des de dos contextos. Els advocats, amb el codi penal a la mà, a ensenyar-li a tota aquella gent, però després a tots vosaltres, a tots els ciutadans espanyols, a tots els ciutadans europeus i del món que vulguin escoltar el que direm, que a Espanya, en el segle XXI, amb el codi penal vigent, les conductes que explica l'acusació en el seu escrit no són constitutives d'aquells delictes. I amb això ho plantejarem en l'acte de judici des d'un punt de vista tècnic, les defenses. I intentarem demostrar que tot allò, per exemple, ja avui ha sortit, o aquests dies ha sortit, una de les proves que nosaltres impugnem és un vídeo que hi ha que barreja imatges. Bé, doncs això ho hem de posar en evidència en l'acte del plenari. Jo he preparat 8 hores de vídeo i aprofito ara que estic aquí per donar les gràcies a l'Assemblea i a tota la gent de l'Assemblea que m'ha fet arribar els vídeos de l'1 d'octubre. La Guàrdia Civil, un senyor que suposo que sabeu o l'haureu sentit perquè ja, com diu el Jaume, estem a segon de màster de dret penal ja, un senyor que és el teniente coronel Baena de la Guàrdia Civil, alias Tácito, perquè aquest tio, mentre intenta o pretén fer la seva feina com a Guàrdia Civil i, per tant, com a persona objectiva en un procediment, paral·lelament als vespres se n'enfot dels nostres clients amagat rastrerament a darrere d'un pseudònim a les xarxes, aquesta persona és la persona cabdal perquè hi hagin 9 homes i dones innocents a la presó en aquest moment. Perquè ha fet uns atestats absolutament sesgats, absolutament parcials, i un d'aquests és un que porta com a títol sobre la violència de l'1 d'octubre. Clar, quan un rep un atestat de la Guàrdia Civil i posa sobre la violència de l'1 d'octubre, l'obre amb afany de poder trobar elements de prova de la defensa que no de l'acusació. Quan acaba l'atestat i veu que la Guàrdia Civil només parla dels 40 i pico agents de la Policia Nacional i la Guàrdia Civil lesionats i no esmena que ni un sol ciutadà d'aquest país va resultar lesionat a l'1 d'octubre, doncs una vegada se t'ha passat l'emprenyada dius, bé, haig d'intentar provar el que aquest senyor no deixa provar. Faig un petit èmfasi, les lesions dels guàrdies civils són la més greu que crec que hi ha, és contusió testicular. És cert, algú li devia fotre una patada als ous, com es diu vulgarment, amb aquell senyor, sí. I el que passa és que ells han mostrat, han ensenyat i han aportat tota una sèrie d'imatges. I certament en aquestes imatges es veu gent resistint-se a agents de la policia. El que no han aportat, i sí hem aportat nosaltres, potser millor no ho arribeu a veure, i si no ho arribeu a veure un dia tornarem aquí i us ho mostrarem, perquè potser el tribunal no ens ho admet com a prova, i hem estat moltes hores i hem agafat totes les escoles de Catalunya i hem agafat els vídeos que porta la Guàrdia Civil. I hem demanat a tota la ciutadania que ens portin material de cada una d'aquestes escoles. I llavors, quan es veu amb un guàrdia civil que està reculant cap enrere i un senyor li està fent amb els braços així, nosaltres aportem la imatge d'abans, on es veu aquell individu amb una defensa reglamentària a la mà fotent hòsties a la gent a la part superior del cos. Imatges que la Guàrdia Civil no les ha portat. Quan jo en el seu moment criticava perquè vaig demanar que vingués a declarar aquest senyor a la fase instructora i em van dir no a l'hogar, i recordo que en els passadissos, quan acabàvem una declaració, li vaig dir al jutge Llarena,
És que és molt important aquesta diligència. I em va dir, cosa que també és certa, es pot practicar en el judici. Cert. Li vaig dir, ja, però és que si la practiques ara i em deixes a mi interrogant aquest individu i em deixes aportar el material, te'n donaràs compte que t'està mentint en el seu atestat. I com que t'està mentint, tu estàs practicant una sèrie de diligències, estàs fent una sèrie de coses sobre la base d'un atestat que és erroni. Totes aquestes coses nosaltres les intentem aportar a l'acte de judici. Jo us haig de dir que no he estat capaç de veure les 8 hores de vídeo i fotografies que m'han muntat en el meu despatx seguides. De la ràbia i la impotència que em dona veure amb tot un document anar passant una darrere l'altra totes les barbaritats que va fer la Policia Nacional i la Guàrdia Civil. I davant d'això et trobes amb un atestat de la Guàrdia Civil que diu que hi ha 42 policies lesionats i ningú ciutadà ha patit absolutament res. Totes aquestes coses són les que nosaltres volem posar de manifest des d'un punt de vista tècnic. Però hi ha una cosa que encara és molt més important. Que fora de l'estrat, fora dels bancs de l'estrat del Tribunal Suprem, a la banqueta dels acusats, on se sentarà solemnament una gran part important del govern del país i els activistes socials més importants de les dues grans societats, l'Assemblea i Òmnium, a ells els correspon explicar-li a tot el món, des del punt de vista del que han fet, que allò no és constitutiu de delicte. I ho ensemblem les dues coses i segur que el resultat serà òptim. El que no seria raonable, jo no me'n podré estar de parlar de política, perquè ja vaig molt calent. I segur que se m'escaparan coses, però a mi no em correspon fer política. A mi em correspon dir-li al tribunal i dir-li a tot el món que allò que està dient el Ministeri Fiscal no és cert, un, i dos, que allò, a més, no té encaix en el Codi Penal. Però els corresponen als que estan a sota, que estaran allà sentats com si fossin vulgars delinqüents, i els correspon solemnament, en l'acte de judici, explicar-li a tot el món que vulgui escoltar que posar una urna, una papereta en una urna no és constitutiu de cap infracció penal. I en un estat normal no ho hauria de ser. I és tan així que no ho hauria de ser, que no ho és. Perquè el propi estat espanyol ha tret aquest delicte, que existia en el nostre Codi Penal. I el va treure el Partit Socialista Obrer Espanyol. I durant dues legislatures del Partit Popular s'ha mantingut sense existir aquest delicte. El que passa és que tot això per nosaltres és important que ho vegi tothom i que ho expressem allà. No sé si la gent voldrà escoltar-ho. No sé si els ciutadans de la Meseta, quan això ho vegin, perquè segur que no ho han vist. Jo espero que el tribunal ens doni l'oportunitat que puguem visionar totes aquestes imatges. Jo espero que el tribunal ens doni l'oportunitat de poder visionar durant 50 minuts el vídeo de Mediapro del 20 de setembre. El problema serà si realment ens el permeten veure. Però si realment volguessin, l'hauríem de veure. I no l'hauríem de veure nosaltres, que ja sabem. És que a Espanya hi ha moltíssima gent, moltíssima, moltíssima, que es pensa que nosaltres vam repartir estopa a la policia i que ningú aquí es va lesionar. Però us en faríeu creus. Però és que el mateix fiscal, el dia que li ensenyàvem a un senyor que es diu Pérez de los Cobos, una imatge que suposo que tots teniu en el cap, tothom, que és un policia amb una escala, amb una escola, fotent coses i tirant unes patades i tirant gent a escala avall, quan nosaltres li parlàvem al senyor Pérez de los Cobos, que excuso dir, i ho dic perquè a més ha sortit publicat, i ho puc dir-ho perfectament, quan li va preguntar a l'Andreu Van den Eyden a què li semblava aquelles imatges que li estaven mostrant i va dir, me parece una actuación policial correcta, impecable, això, el màxim comandament d'aquells senyors, imagineu-se com anava la cosa, doncs realment, quan tu sents aquestes coses per part d'una persona
la persona que és el Pérez de los Cobos, et quedes al·lucinat. Però més al·lucinat et quedes quan li veus la cara al fiscal. I quan nosaltres comencem a interrogar, i jo personalment li començo i li pregunto, i li dic, vostè és conscient que a Catalunya van haver-hi més de 1.000 lesionats? I vaig mirar el fiscal i fotia unes cares com dient, este tio és tonto, què? Però què dice? És molt fort. Perquè ells, nosaltres, rebem en els nostres mòbils. Ells tenen una idea absolutament desvirtuada del que ha passat. Doncs imagineu-vos a tots aquells ciutadans. Mireu, i permetem que m'allargui, però... Una mica. Sí, però no, no, una cosa, és que és molt important. Hem fet venir a, la presó a entrevistar-se amb els presos a periodistes dels diaris més fatxes que hi ha a Espanya. Els més. Al·lucinaríeu. Quan els vam portar, anant amb el cotxe, deien, és que claro, la que han liado estos tíos, perquè no sé què, un discurs, bla, bla, bla. Estic parlant de periodistes, persones que teòricament estan ben formades i ben informades. Recordo quan van sortir, la primera vegada que va sortir una periodista de la presó de veure en Jordi Sánchez, que havia d'estar 40 minuts i va estar 2 hores, flipava. I clar, li diem, però de què flipes? Aquí tío más potente, pero si además es un tío supernormal, es una persona, una bellísima persona, qué gran entrevista, no sé qué. I, però tu qui punyetes et penses que som? L'altre dia, el Jaume parlava de les formes, molt, molt encertadament, no? De les formes del Marchena. Un periodista, quan vam acabar l'altre dia a la vista del 666, em ve i em diu, escolta'm, diu, acabo de parlar amb el tribunal i estan molt contents. I dic, ah, sí? I dic, per què estan molt contents? I diu, perquè us heu portat molt bé. I com que ens hem portat molt bé? Això què és, el col·le o què és? Diu, no, no, estàvem molt preocupats del vostre comportament. Aviam, no, no. Nosaltres som catalans, som indepes, però hi ha una cosa que tenim, que és educació i respecte. I es poden dir les coses amb educació i respecte, i es poden dir. Però fixeu-vos en la mentalitat d'un senyor que és el Manuel Marchena, que és el president, que li diu a aquest periodista que està molt content de com s'ha desenvolupat la sessió. Doncs el que volem el dia que comenci el judici és que quan acabi aquest judici i hagin escoltat en els nostres dirigents, aquest senyor li torni a dir al periodista, estoy alucinado de todo lo que han dicho. Ja està, ja està. Ja. És que, perdoneu, bueno. Perdoneu una cosa, és que el Jaume, és que no ho sabeu, i que fa molts anys que ens coneixem el Jaume, i el Jaume fa uns anys li van diagnosticar una enfermedad, que és que no pot estar sense parlar més de 6 o 7 minuts, no són? Com es diu l'enfermedad que patiu? Va, ara parla el Jaume. No, és que la pregunta era com anem els... Dic, perquè em sembla que no l'has entès, eh? Com anem els advocats amb un sí. Judici així quan suposa que la justícia és cega, no? Sí. I dic, això no és un judici normal en una situació normal d'un país normal. Això és un judici excepcional en una situació d'excepció. I és un judici polític que es defensa tant dins de la sala com a fora de la sala. I, per tant, hem de mantenir una defensa tècnica impecable, com es farà, com s'ha fet amb els escrits de defensa, com es farà dins de la sala, però s'ha de defensar també fora de la sala. Aquesta defensa tècnica s'ha de mantenir també en convertir la defensa en una acusació per evidenciar les mancances d'aquest estat autoritari. I precisament perquè no és un judici normal, sinó que és un judici d'excepció, en aquest cas, que no s'assembla a res de cap dels altres casos que hagin portat el Jordi o jo mai, en aquest cas la justícia no és que sigui cega, és que està cegada perquè està cara al sol, que és molt diferent. No? Puc parlar, però puc parlar poc. Puc parlar poc. Aviam, jo no sé fins quina hora podem estar aquí, però vaticino que anirem a sopar tard, perquè, com veieu, som muts tots dos,
intentem fer les preguntes curtes, que ho estan fent molt bé, però fem les respostes curtes. És que ens estem bueno, entrant. Tu vas bé. Va, faré bondat. Sí, gràcies per la xerrada, per aquestes coses com en ànims i ànims com faltant i això, sempre que ho veig tot el territori i aquesta també. Pregunta molt curteta. Com valoreu la presència dels observadors nacionals, internacionals, etc. I si penseu que com a persones humanes podria ser part, no l'objectiva, i possiblement també infiltrats. Gràcies. Imprescindible, i ens ho autoritzin o no, els observadors hi seran, perquè el judici serà televisat. Aquest judici serà objecte d'atenció per tota Europa i tot el món, i la sentència que acabin dictant, objecte d'estudi a les facultats de dret de tot el món durant dècades. Sí, una qüestió. Nosaltres, totes les defenses, hem demanat expressament, tu no cal que demanis que vingui un observador, les vistes són públiques. Jo puc agafar 10 observadors i els diuen, bueno, doncs, quan diguin audiència pública, entrar i sentar-se. Però expressament ho hem dit en els escrits, que volem uns seients reservats per als observadors i uns seients reservats per als familiars. La figura de l'observador és molt important, perquè un observador, especialment un observador internacional, va observar aquells judicis d'aquells països amb poca cultura democràtica i on es pot analitzar amb objectivitat que el judici no serà just. Això és el pitjor que li podem fer a Espanya, portar observadors. I em callo. No, ni estava ensenyant. No. He estat breu. He estat breu o no? Sí, molt bé, Jordi. Has pujat nota. El Marchena estaria molt content de tu. De moment ens les sabem, les preguntes, va. El Marchena estaria molt content de tu. Hola, bona nit. Perquè he parlat de la voluntat dels partits polítics i suposo que la majoria de la gent això no és el futur perquè estan pensant que la majoria dels partits polítics estan a la presó. Els partits polítics que hi ha actualment fets van com els policies de cap. Llavors no els entenem massa com des dels els caps que estan a la presó. No hi faria alguna cosa més. I deixen que la solució a nivell polític de Catalunya és que una vida. Moltes gràcies. Gràcies per tu, Pep. Què? Plenament d'acord. És que jo les que són xungues, les preguntes xungues, les passo al Jaume Cuevillas. Plenament d'acord, eh? I per això s'han intentat impulsar un munt d'iniciatives que fins avui no han acabat de reeixir. El Consell per la República precisament té per objecte poder fer acció des de l'exterior que no estigui sotmesa a la censura i al control permanent que les institucions a l'interior estan sotmeses. Això ha costat molt posar-ho en marxa, però finalment s'ha pogut posar en marxa d'una forma transversal amb el president legítim de Catalunya, el president Puigdemont al capdavant, però com a director executiu, el conseller Toni Comín, que ve d'una altra cultura. Per tant, aquí compleix tots els requisits. I precisament per intentar evitar, per intentar superar aquesta disfunció, es va posar en marxa la Crida, i la Crida pretenia ser un instrument temporal que no pretenia competir amb els partits polítics, sinó dissoldre's el moment en què assolim l'objectiu i perquè els partits han d'existir i que després es barallin perquè voldrem models de república diferents, i això és molt legítim, però en aquests moments que requereixen unitat era el moment en què teníem que anar junts tots. No? I això, que és una iniciativa que es ve treballant des de fa molt de temps, des de l'exili belga, doncs bé, tirarà endavant, però no ha acabat de reeixir ni en el moment que es tenia que posar en marxa, sinó que va amb retards, ni segurament amb l'èxit que tenia que posar en marxa, perquè no tothom ha ajudat a que fos així. Hola, bona nit.
I la pregunta era que un cop fet la sentència i demanen que se la desintegra, on passa la pena? On passa? La pena. Gràcies. Gràcies al... No hi ha res que ens hagi de fer pensar que la condemna, si hi ha una condemna finalment, la condemna no s'hagi de complir aquí a Catalunya. Jo no sé el que pot arribar a passar. Jo he denunciat en diverses ocasions públicament els intents estúpids de determinats dirigents polítics de crear mala maror. Sense anar més lluny, l'altre dia es va iniciar una campanya en la que estava involucrat el meu client, en Josep Rull, per desprestigiar les institucions penitenciàries d'aquí del país. El Tribunal Suprem, crec personalment que de forma molt precipitada, va anunciar que faria determinades coses que després, quan algú fins a aquell moment... És important, quan un tribunal fa coses o diu que farà coses, primer assabentar-se del que ha passat realment. Quan suposo que les persones adequades li van explicar el que realment havia passat i com havia anat, han plegat veles i han dictat una resolució molt sorprenent en la qual diu que s'han donat trasllat de coses a gent que no se li ha donat trasllat i en la que han dit que ho deixem estar. Però això és una preocupació que hem tingut sempre. Jo, no només jo, els meus clients han emplaçat públicament, és que no diré els seus noms, dirigents polítics de determinats partits que havien dit bestieses, com que es feien festes d'aniversari a Lledoners i que fotien amb cava i coses d'aquestes, i se'ls va emplaçar a que anessin per deixar de dir això. Aquests dirigents van declinar anar-hi i si anessin podrien veure que jo vaig a Lledoners de la mateixa manera que vaig a Soto el Real o Estremera. I els advocats, el Jaume, ha estat a Estremera i ha estat a Soto el Real i ha estat a Lledoners i no hi ha cap diferència. La diferència que ens podem trobar en un centre penitenciari i en un altre és que aquí a Lledoners, jo per el que sé, perquè és on vaig, als altres centres no hi he anat, és que la majoria dels funcionaris et parlen en català. I és la gran diferència. Lo lògic i lo normal és que la pena, si s'ha de complir, es compleixi aquí a Catalunya. El que passa és que d'aquí a que això passi, doncs no ho sabem. De fet, és una competència que té l'Estat. Si el ministre de l'Interior considera que per raons X s'ha de complir la pena en un altre centre penitenciari, doncs ho faran. Nosaltres ens hi oposarem amb tota la visceralitat del món, perquè no sabeu el que és la diferència brutal per les famílies. És que, per exemple, les comunicacions, que són 40 minuts, és impossible. No te'n pots anar a Madrid per 40 minuts. És que és una bestiesa. Ja és una bestiesa anar-te'n a Madrid per estar 2 hores amb la persona que t'estimes, imagina't per 40 minuts, i aquí ho tenen molt més fàcil, però clar, és que el tracte que tenen a la presó és el mateix tracte, perquè jo vull dir una cosa, és a dir, els funcionaris, la gran majoria dels funcionaris de presó que han tingut ells a Estremera o a Soto el Real, jo pel que jo conec, jo el Calameco no ho sé, han tingut un tracte molt correcte amb els presos. El Calà també. Alcalà també, jo. Alcalà no ho sé, perquè jo no hi anava. Sí, jo tenia la Meritxell Borràs allà i també, sí. No, jo recordo que en el seu moment, és que és bestial, però perquè en aquell moment al marge hi havia també una campanya orquestada per un diari, bueno, anava a dir per un malparit, és un malparit periodista del Mundo, que té noms i cognoms, que fins aquí ja no d'allò, perquè no sé on el teníem els del CNI, però no em sembla que encara no han marxat. Doncs aquesta persona volia constantment informar a tota la ciutadania
que en el Jordi Sánchez, per exemple, se li feien 1.000 marranades a la presó, i per part de funcionaris i tal. Suposo que era una manera d'intentar, i jo recordo que hi havia molta gent que em deies que no tolerarem que els maltractin i tal, perquè no tenien el relat de la violència, perquè no el tenien enlloc, perquè la màxima violència, no ho dic jo, ho diuen els atestats de la Guàrdia Civil, que havien fet era tirar uns papers contra la policia i dir votarem, votarem, votarem. I anaven dient que se'ls havia tractat malament. No és veritat. Els funcionaris de presons i els presos, tant a Estremera com a Soto, com a Lledoners, com a qualsevol presó, han tractat els nostres clients i amics d'una manera fantàstica. Però és que no pot ser d'una altra manera. Un tio que ha violat a 4 nenes i n'ha matat a 2 més, quan estàs dinant, menjant aquell pollastre que dèiem, amb el conseller Rull, i et diu que jo estic aquí per permetre a la gent votar, el tio li agafa un atac de riure que l'han de portar a infermeria. Amb menys petició de pena. No, però és que... Perquè sabeu que les violacions estan de rebaixes a Espanya. I heu de saber que els presos... Heu de saber que el dia que van sortir de presó o quan els van canviar de mòdul a la presó d'Estremera, el dia 4 de desembre, quan els vam anar a buscar a Estremera, i quan van sortir diuen, ostres, s'han posat tots els presos al pati, els hi van fer un passadís, i quan sortien en Carles Mundó, en Raül Romeva, el Josep Rull i en Jordi Turull, tots els presos aplaudint-los. O sigui, són tan burros a l'estat espanyol que han augmentat el nivell d'indepes a les presons, inclús espanyoles. Aquesta pregunta em toca a mi. Pocs minuts abans de començar aquest acte hi ha hagut un canvi de data. Teníem previst organitzar la manifestació a Madrid el 9 de febrer. Sabeu que això és més complex del que sembla. No es tracta que l'assemblea digui anem a Madrid. No, ho volem fer bé. S'està parlant amb... Gairebé som 200 organitzacions, ens estan ajudant moltíssim des de Madrid. L'assemblea exterior, que no territorial, fins fa poc era l'assemblea territorial de Madrid, ara ja és assemblea exterior, perquè per nosaltres Espanya és un altre país. I ells, juntament amb associacions de Madrid, gent del món dels comuns, gent d'Assemblea Nacional Andalusa, etcètera, etcètera, Òmnium Cultural, que l'estem incorporant també amb això, hem incorporat aquesta tarda a diversos partits polítics, segurament ho traslladarem al mes de març, no sabem la data encara, no se la puc dir, no és que no vulgui, és que no la sabem encara, perquè s'han d'ajustar moltes coses, però efectivament estiguem preparats. Hi ha gent que diu, a Madrid ni un duro. Bueno, jo us dic, com a argument, la població de Madrid no és culpable
de tindre el govern espanyol a la seva ciutat. La població de Madrid, no tota, és contrària als catalans. Tenim aliats. I hem d'anar a protestar a Madrid igual que a totes les capitals europees. I ho farem a Berlín, ho farem a Londres, ho farem a París, ho farem a Brussel·les, ho farem a Milà, etc etc. Us demano una mica de paciència. Ja sé que nosaltres som l'asa de les hòsties, però s'està treballant intensament i es té que coordinar tot molt bé perquè sigui un èxit. I si vam anar 55.000 persones a Brussel·les, a Madrid hem de ser molts més. Quan hem anat molts advocats després de vistes al Suprem i tal, que anàvem amb 15 o 16 i anàvem a dinar o sopar i després d'haver acabat amb tensió i tal, i que llavors queien dos o tres botelles de vi, parlava mal català i això, mai hem tingut un incident. No. Mai, mai. Al revés, mostres de recolzament, sí. Tu i jo n'hem tingut un a Sant Boi. Sí, que ens van donar pel darrere. Bueno, amb el cotxe, Sí, sí, dins del cotxe ens van donar pel darrere, sí. Jo només vaig tenir un incident una vegada sopant a Barcelona amb el Boye, que bueno, un incident, un que anava borratxo i quan anàvem del restaurant al pàrquing ens va increpar i era un senyor gran que anava begut i va venir el seu col·lega, va dir disculpeu-lo que ha begut i bueno, que no condueixi i tal, va acabar, no? I el Boye es va quedar acollonat i va dir, oye, siempre pasa esto en Barcelona, solo cuando ceno contigo, Sí, contesto. L'objectiu real, jo ho vaig explicar, vaig fer una roda, no una, vaig fer una roda de premsa el dia que ho anunciàvem, em vaig fer una altra, dues més a Madrid, una per als mitjans espanyols i una altra per als europeus. La vaga de fam va lligada a una cosa que ha explicat abans el Jaume, quan deia els 21 recursos d'empara que hem presentat les defenses. En el meu cas, n'he presentat 9. I els 9 han estat admesos. Jo, aquest mes de febrer, farà 30 anys que exerceixo com a advocat en l'especialitat de penal. Soc soci d'una firma que ens dediquem al penal des de l'any 94 i que aquest any farà 25 anys. En 25 anys ens han admès a tràmit 3 recursos d'empara i només ens n'han estimat un. Un despatx que anualment tenim més de 800 temes oberts. Amb un únic procediment, un únic, un dels socis de la firma ha obtingut 9 respostes positives del Tribunal Constitucional. Tu, Jaume, quantes? Jo sí, se'n porto ara. Sí. I els altres, més. Quan nosaltres anem presentant escrits davant del Tribunal Constitucional i li diem, escolti, m'impulsi això. I resulta que el Tribunal Constitucional ni tan sols ens contesta. O ens contesta dient, por presentado el anterior escrito, una sea los autos de su razón, i punt. I 12 magistrats i magistrades del Tribunal Constitucional no tenen cap pressa i, per tant, no tenen cap respecte a un bé tan preuat com és la llibertat de les persones. I quan tu fas un i un altre escrit i un altre escrit i demanes, implores, supliques, que no és gaire demanar, a un Tribunal Constitucional que quan els hi rota, i dic quan els hi rota amb aquesta paraula i conscientment del que dic, es reuneixen un cap de setmana per impedir que un president de la Generalitat pugui ser investit, a correcuita, i una senyora agafa el telèfon i comença a fer venir d'Europa que estaven de vacances a magistrats perquè es reuneixin i són incapaços de donar resposta efectiva a una petició de llibertat que fan les parts amb un recurs d'empara, el Tribunal Constitucional és el garant de la Constitució. I quan nosaltres fem tot això i ja no pots més, jo arribo un dia a la presó i els meus clients, que en tenen perfecte coneixement, perquè jo informo puntualment de totes les coses que faig,
i els hi entrego tots els recursos que presentem perquè els puguin visar i puguin donar el seu a la seva conformitat. Arribo un dia a la presó i em diuen: ja n'hi ha prou de normalitzar el que no és normal. Perquè normalitzem el que no és normal. Normalitzem que qui ha de garantir els drets constitucionals d'aquesta gran Constitució, que aquestes persones s'omplen la boca, que nosaltres hem trepitjat d'aquesta manera, triguin 2 anys en decidir que realment una persona ha de mereixer la llibertat o no? I admetent a tràmit un recurs d'empara, el que estàs dient és que allò que ha escrit el Jaume Alonso Cuevillas, el Jordi Pina, l'Andreu Vandeneyde, la Olga Arderiu, la Marina Roig, el Mariano Vergés, el Xavier Melero o qui sigui, no és cap bestiesa. Perquè si fos una bestiesa, s'hauria inadmès a tràmit. I aquí ve la gran part de la vaga de fam. Vostè no m'ha admès a tràmit, no m'inadmet a tràmit els recursos perquè no me'n vagi al Tribunal Europeu de Drets Humans. Perquè suposo que tothom sabeu que no es pot acudir al Tribunal Europeu de Drets Humans si no has esgotat prèviament la via ordinària i extraordinària interna del país. I llavors aquests senyors, i això hi ha exlletrats del Constitucional que us ho poden dir, reben els nostres recursos, hombre, el Puigdemont, admítelo, i al cajón. Hosti, el Turull, admítelo i al cajón. El baúl. I allò es moren allà. I els nostres clients diuen: l'única manera que tenim és la de fer una vaga, que és la manera de protestar pacíficament millor que hi ha. I per què era? Per remoure consciències. I tant que les vam remoure. Clar, va sortir el portaveu del Tribunal Constitucional dient: no, si és que ja teníamos previsto resolverles. Un huevo de pato. No tenien previst resolver-nos nada. Això del huevo de pato no ho diguis allà, que no queda molt tècnic. No, no és molt tècnic, no? I no ens anaven a resoldre. I ara fa dies que s'estan discutint entre ells perquè no saben què fer amb un senyor que us quedarà gravat el seu nom per la resta de les vostres vides, que es diu Demirtas, i que és un dissident kurd que té una sentència fantàstica contra l'estat de Turquia. I si tu li poses al Kurdistan al costat, entre parèntesis, Catalunya, i a Turquia al costat d'Espanya, la sentència del Demirtas és absolutament aplicable en els nostres presos i preses. I porten no sé quantes hores i no sé quants dies els magistrats del Tribunal Constitucional discutint-se entre ells, perquè n'hi ha uns quants, i ho dic perquè a més ha sortit a la premsa sense cap problema, dient: nosaltres ja n'estem farts, no farem el ridícul, no volem que ens treguin els colors a la cara davant del Tribunal Europeu de Drets Humans, i ens neguem. I abans el Jaume parlava d'això, abans el Jaume parlava en el Tribunal Suprem, que és el mateix, de la unanimitat. Perquè clar, en tenim 3 o 4 que consideren que s'ha de deixar en llibertat el vicepresident del govern Oriol Junqueras, que és en aquest moment el primer recurs que estan analitzant. Tots els altres recursos tenen tots la mateixa sentència i tenen un lío. I molt probablement li tornaran a passar la pilota al Tribunal Suprem. I el que deia el Jaume de la unanimitat no és ninguna tonteria. I per què busca el Manel Marchena la unanimitat? I per què busca el president del Constitucional la unanimitat? Perquè saben que una sentència espanyola o qualsevol resolució espanyola que arribi al Tribunal Europeu de Drets Humans amb vots particulars està abocada a l'èxit. I això és el que no volen. Això és el que denunciaven el Jordi Turull, el Jordi Sánchez, el Josep Rull i el Quim Forn. Posar de manifest que el Tribunal Espanyol màxim que ha de garantitzar els drets constitucionals dels seus ciutadans no només no els garantitza, sinó que els trepitja. Això és el que s'ha denunciat. Bona nit. Primer que res, moltes gràcies per la feina que feu, tant professional com mediàtica. Si pot participar a la part de la Comissió Moral,
és, ho heu dit abans que el meravellós per Estrasburg seré breu, llarg i marrós. Si no som independents abans, prevé un escenari de 7, 8, 10 anys de presó per als presos. I una vegada això que a Estrasburg, si hi ha magistrats que han pogut prevaricar o policies que han facilitat prou des de les estats, hi haurà conseqüències per a ells o no? Jaume, tu o jo? Jo. Com vulguis. No, aviam, començant per la part del final. Nosaltres, totes aquelles persones que han intervingut en la instrucció que considerem que han comès un fet delictiu, ho posarem de manifest davant del tribunal i demanarem la deducció de particulars respecte a la seva conducta. Poso un exemple. La jutgessa del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya el 27 de setembre, el Jaume per aquelles dates estava molt... Sí, estava recorrint-ho des de... Sí. Portava els recursos en aquell tribunal, va dir a la policia que impedissin que la gent votés als centres públics. Doncs nosaltres hem aportat documentació videogràfica i fotogràfica i amb certificacions d'intervencions de la Policia Nacional i de la Guàrdia Civil a escoles privades. Això té un nom, és a dir, aquests policies han desobeït l'ordre. Jo què he demanat? Jo no sé qui és el comandament que ha ordenat entrar a l'escola Projecte de Barcelona o a l'escola Infant Jesús. La Infant Jesús, suposo que la recordareu, l'escola Infant Jesús és una escola privada. És una escola privada concertada a Barcelona. És on vota el molt honorable president de la Generalitat, Artur Mas. Suposo que la recordareu, aquella imatge d'aquella senyora que amb les mans així està al mig de la via pública amb tota la cara plena de sang, com preguntant-se què està passant. Allà la policia no podia posar-hi ni els peus. Doncs el primer que he fet, he demanat com a prova anticipada que identifiquin els comandaments policials que van donar l'ordre per entrar allà. Responent a la pregunta, si em donen aquesta informació, els faré venir a declarar el judici i quan vinguin allà i li pregunti, quan acabi, aquell senyor de declarar li diré: para su conocimiento y a los efectos oportunos y para que usted se marche con conocimiento de causa, le voy a informar en este momento que cuando acabe el acto del plenario pediré al tribunal que se deduzca particulares, testimonio de particulares al juzgado de guardia para que se inicie un procedimiento judicial contra usted por el presunto delito de desobediencia a la autoridad. I tot el mateix farem respecte a totes aquelles persones que més enllà dels errors tècnics que hagin pogut cometre de no saber com es diuen els pobles del nostre país, han comès falsetats. I no tingueu cap dubte que ho denunciarem. Ara, una altra cosa és que ens facin cas. Però denunciar-ho, ho denunciarem. Lo d'Estrasburg, Jaume, no sé si vols... Deies, em preguntaves que si durant... Sí, el dels 7 o 8 anys. Mira, imaginem que hi ha una condemna de 7 anys. Evidentment, els timings d'Estrasburg no els sabem. Jo he parlat amb persones que han estat treballant durant molts anys a Estrasburg i sempre diuen el mateix, diuen, és que és molt injust que diem és que Estrasburg triga molt. Estrasburg triga molt perquè comptabilitzem sempre els anys que hi ha hagut la paràlisi dintre de l'estat membre. Per exemple, les fotografies dels reis. Del rei d'Espanya, no? Aquella condemna que va portar un company nostre de la defensa, que és en Benet Salellas. Doncs, clar, diu, hòstia, és que això és de l'any 2007, ja ha sortit la sentència el 2017, però el que ens hem de preguntar és quan ha arribat això al Tribunal Europeu. I no va arribar el 2007. Va arribar, si no recordo malament, el 2015 o per ahí. És a dir, a mi em diuen... Evidentment anem lents, però no és una cosa que és una bestiesa. En el tema empresos, Estrasburg, entre un any i mig, dos anys. Dos anys. Clar, paral·lelament, què pot passar? Pot passar una cosa que s'està anunciant i que és lamentable que s'anunciï. Jo sentia aquella altra senyora que he dit abans que no volia dir el seu nom, al final hauré de dir el seu nom.
Perquè, clar, és que cada dia que obre la boca la fot més grossa. I aquesta senyora va dir l'altre dia, va parlar d'indults. I, clar, com que normalitzem allò que no hauríem de normalitzar, no ens rasguem les vestidures i no li fotem un moc espectacular, no nosaltres, no. La resta d'aquells que pretenen ser demòcrates, a dir-li a una persona que és la dirigent d'un partit que té moltíssims seguidors en el nostre país, que és una vergonya que parli d'indult abans de començar un judici. És una autèntica vergonya. Això, a Alemanya, al Regne Unit, a qualsevol país, si això passés, és que dimitiria la gent amb cadena. Què passa? Que jo sento molta gent que em diu off the record, és que sembla ser que el govern espanyol voldrà indultar en els presos. Ho hem parlat moltes vegades amb el Jaume i ho hem dit, crec que amb moltes xerrades. Però és un pronòstic que és més d'Aramis Fuster que no d'un advocat. És que jo penso que l'estat espanyol no permetrà mai que el Tribunal Europeu de Drets Humans obri les presons d'aquest país. Sí, però nosaltres no renunciarem a Estrasburg. Indulti, no deixin d'indultar, fotin el que vulguin. Nosaltres però ells no voldran obrir-ho, perquè ho volen. Ara, pues, si hi ha una condemna de 7 anys, doncs, com que és, a més, única instància, que és una altra de les coses que hem denunciat, la vulneració del dret a poder tenir una segona instància, que tampoc no sé si serviria gaire una segona instància aquí dintre de l'estat espanyol. No, no, aquí dintre és igual, per endurir la pena, no, res, no, no. Però tranquil, que molt avançarem república. Farem les dues darreres preguntes perquè ens estem allargant molt, però abans el Jaume ha de complir un encàrrec. Ah, sí? El vídeo. No, ja no. El vídeo? És un clàssic, eh? Instruccions, eh? Com us he dit abans, el fet de que estiguem aquí reunits moltes... No, no, sit down, please. Els del CNI no marxeu. No, no, no és del CNI que el conegui. Veure, és bona, espera, un moment, és bona persona. Si hi ha algú, si hi ha algú si es vol, que no vol, es vol sortir... Amagar, es vol amagar, eh? Però com que això té, deia, és energia positiva pels nostres presos i exiliats, i ara passaré jo especialment, deia que us portava una salutació del president Puigdemont, ara gravaré un vídeo que després li enviaré, ho faig sempre que faig un acto por ahí, per tant, si algú vol marxar o amagar-se, que ho faci, però si per contra voleu saludar-lo o voleu dir-li qualsevol cosa al president, comencem a gravar amb 3, 2, 1, ja. Moltes gràcies. En nom del president li passaré aquest vespre mateix. Ho heu fet molt bé. Penseu que d'aquí uns anys ens fotran primer la presó a nosaltres, però després aquestes imatges també les veuran i en aquells també eren sediciosos i rebeldes. Sabeu que heu fet d'extres per identificar els tres del CNI.